si tu creies. Quan vulguin. Sí, ja pot anar. Alfons, una pregunta. Tu creus en les Smart Cities com un projecte de futur? D'una banda jo crec que és el tema de moda i que uns quants han buscat en aquesta qüestió la forma de generar un nou negoci, però sí que és veritat que les ciutats són molt ineficients, sobretot quan són molt denses i quan el component de mobilitat és molt important. Jo crec que hi ha molts problemes a resoldre i en termes d'eficiència, en termes de productivitat personal. La gent necessita ser més eficient en el seu dia a dia i la forma de generar valor econòmic és que cada persona sigui més eficient. Però potser no estaria tan d'acord en el moment en què apareix, que sembla que sigui la solució a la caiguda de... No és tant un canvi de model com que donar eficiència als models que tenim. Sí, jo crec que el problema potser és que està empès per una sèrie d'empreses que necessiten trobar un nou tema amb el que vendre, no? Però sí que és veritat que jo fa uns quants mesos, potser més d'un any, ja vaig dir que l'E que hem posat davant de moltes coses durant anys, l'E d'electrònic, estaria substituïda per la S de Smart, perquè el següent estadi en tot el que és tecnologia és fer les coses més intel·ligents. No simplement digitalitzar-les, sinó fer-les més intel·ligents. Moltes gràcies, l'heu ajudat. Què? Molt bé. Feim fatal.